Els monarques, si volien ser reconeguts com a comtes de Barcelona, havien de jurar o acceptar les constitucions catalanes. Al llarg del segle XVII, monarques hispànics, com Felip III, Feliu IV, Carles II, o també Lluís XIII i Lluís XIV de França, van jurar les constitucions catalanes. A principis del segle XVIII, Felip d'Anjou i l'arxiduc Carles d'Àustria també van jurar les constitucions.